Els pressupostos de la Generalitat al Gironès de cares del 2015 brillen per la falta d'inversió en grans projectes. De fet, dels 7 milions i mig que es destinaran a la comarca del Gironès, dos d'ells són per a la millora de la carretera de Llagostera amb un pressupost de poc més de 2 milions i que ha de permetre renovar el ferm d'aquesta carretera al seu pas pel mig del municipi. També destaca la inversió que es fa a l'Hospital Trueta, tenint en compte que encara s'està definint el projecte del que ha de ser el nou hospital que el Departament de Salut ja anunciava que seria lent. De fet, es destina més de 600.000 euros en l'Institut d'Oncologia de Girona i el Servei de Diagnòstic per la Imatge. En àmbit de comarques gironines, ensenyament és un dels departaments que aposta més fort per al territori i amb partides de 12 milions per a la construcció de noves escoles a Caldes de Malavella, Blanes, Calonja i Roses. A banda, la Generalitat aposta per rellençar l'estació de Vallter amb una dedicació de 700.000 euros en diferents partides dedicades a renovar remuntadors i vehicles de les pistes d'esquí. Després que des de 2012 el govern català compti amb un 70% de les accions d'aquestes pistes.